sempre. Wow. Al poble, bé, sí, passo. Però avui passo per un carrer i faig... I recordes coses, perquè em recordes coses. Clar. Massa, Ramon. Ara m'he posat allà la Maria, eh? Hi ha dies que no tenim res, que no tenim conversa. Però hi ha dies que traiem d'aquella gent... D'abans. De... Us fot uns embolics, però no sortim. Quan ve Fermín fa... M'agrada perquè entre els dos sortim. Adéu.